Xbox. Any 2058. La humanitat envia un escamot d'exploradors a rastrejar l'univers. Objectiu? Contactar amb noves civilitzacions. Tripulació? Els tres éssers humans més preparats de la Terra. Ruth, un futbolista d'Arkansas. Helena, una model romanesa. I un becari de la NASA meitat coreà, meitat robot. No es perdin un nou capítol de... El dia que els humans van arribar al planeta... Delma. Vaja, vaja, un altre planeta de cel. Oh. Espera, em sembla que allà hi ha algú. Nois! Estimats amics, venim del planeta Terra. Ui. Planeta blau, blue, el color blauet, blauet, com el mar. Venim en so de pau. La nostra civilització ha inventat, entre altres coses, les piràmides, el flip, el post-it i també l'explotació infantil. Som amiguets. Aquest és el nostre símbol de la pau. Normalment porta un branquilló d'olivera al bec i... Sí, vull dir que normalment aquest animal porta un branquilló d'olivera al bec, però ara mateix no el trobem. Alabat sigui Déu! Nois, no entenc res. Què hi deuen haver volgut dir? Em sembla que ens conviden a marxar. Ens fan fora. No, un moment, ja ho sé. Em sembla que volen que ens n'anem d'aquí. Jo toco un dos. Adéu-siau. Eh? Espera! No em deixeu! Benvolguts amics, no té importància. Queden molts planetes per descobrir, però això serà en un altre episodi. Fins aleshores, a prendre pel sac.